Creus que si se't donés un rol diferent del que tens actualment canviaria la teva conducta? Si tinguessis, per exemple, una posició d'autoritat, com tractaries a la gent? Ahir va morir Philip Zimbardo, psicòleg, professor i investigador a la Universitat de Stanford i conductor de l'experiment de la presó de Stanford. En què va consistir aquest experiment i per què és tan conegut? El psicòleg volia estudiar la conducta humana i la influència dels rols socials en el comportament. I el 1971 va dissenyar un experiment que es duria a terme al soterrani d'un dels edificis del campus universitari. Els participants eren estudiants de Stanford i van ser dividits aleatòriament entre presoners i guàrdies. Cada un d'ells havia d'actuar segons el rol que se li havia assignat. L'experiment havia de durar entre 1 i 2 setmanes, però es va haver d'aturar el 6è dia perquè els participants que feien de guàrdies estaven abusant i maltractant en excés els presoners. Per la seva banda, alguns presoners van començar a presentar símptomes depressius o desorientació. L'experiment va demostrar com persones que suposadament encaixarien dins l'estereotip de normal, quan se'ls assignava un rol concret, podien canviar completament el seu comportament. Com pot ser que gent normal i bona es converteixi en persones cruels i dolentes? Fins quin punt la situació pot influir en la conducta?